Doncs bé, Bruce Lee, davant d'aquesta gent em sabries dir quanta gent et vas trobar pel sector 2? Doncs sí, tio, mira, em vaig trobar un punyau de penya, 814 persones, hi havia una mena de 14 persones a l'equip d'aquests del sector, hi havia 151 caps, hi havia 102 castors, 181 llops, 153 rangers, 147 pioners, i m'he passat del temps. No, però tranquil, continua. Deies que et faltava un grup, no? Sí, uns que es deien truc, que n'hi havia uns 66, però no sé tampoc què són, però bueno, semblava bastant interessant perquè estaven fent molts projectes, resulta que al Nadal van fer un sopar. Un sopar, estàs dient? Sí, un sopar, i van decidir el logo, tio, i el polar. Era una gent pues, amb moltíssimes ganes, una gent així introvertida, descoberta, amb il·lusió, que volia apropar-se als agrupaments, volia realment viure els agrupaments, volia sentir-los a dins seu i volia fer un projecte coherent amb això. Doncs, bueno, així, conclusions ràpides, et diria que... No estic parlant en xino. No, et diria que han aconsegut consolidar una taula de sector potent, que, encara que sembli mentida, han aconseguit consolidar les tasses, les tapes, les taques i totes aquestes sigles que tenen, i a més han aconseguit fer un equip de relacions i crear una taula permanent. Jo crec que són gent que se'ls ha de donar força i que si desperten ben aviat, arribaran lluny. Doncs bé, Bruce Lee. Petxanga per tu i per mi. Petxanga, que jo vull només petxanga total, que tingui alegria el qui no tingui pau. Xaranga, i que l'Antònia vol mandanga, i la Gertrudis de parranda. Petxanga, que jo vull només petxanga total, l'amor sigui lliure, els socis i pas. Petxanga, la vida és només petxanga integral, xerrem de farina, quiuarra, parat, poemes que sí, prestatges de pols, els llibres s'esborren, ja ho saben tot, tàpies que sí, parets i mirós, les meves barreres no són res seriós. Petxanga, que jo vull només petxanga total, que ballin els heteros i els homosexuals. Petxanga, la vida és només petxanga integral, les grues es giren quan passes per davant, hi ha treixos que sí, hi ha mel i cotons, les mares es graven tots els culebrons, que salten